Si us sembla, donem pas a l'experiència de Lloret. Al final de tot sí que deixarem un espai perquè amb una representació de cada municipi es puguin fer algunes preguntes per les persones assistents. Gràcies. Si us sembla, pugeu primer Maricel i Cesca. Totes a la vegada, és que em sembla que no hi ha prou cadires, per això ho deia. Ara ho mirava. Ara ens explicaran l'experiència, que de fet aquest sí que és el de debò, el projecte pilot que va engegar aquesta iniciativa. Tenim amb nosaltres la Cesca Cornellà, que és la responsable de l'Oficina Català de Lloret de Mar, i la Maricel Figueres, del Pla de Ciutadania de la Regidoria de Benestar i Família de l'Ajuntament de Lloret de Mar. Hola. Ens agradava que estiguessin aquí les quatre que falten, encara pujaran, que és el quartet que ens acompanya avui. Bé, quan ens van fer la proposta, de fet, des de la Direcció General d'Afers Religiosos, ens van venir a proposar a Lloret de fer aquesta prova pilot a veure com funcionava. D'entrada ja la vam acceptar, jo diria gairebé sense pensar massa, per tres motius, diria jo. Primer, perquè és fàcil treballar amb l'Oficina de Català de Lloret, i ara ho dèiem, no? Que de vegades treballar entre administracions, doncs de vegades és més fàcil i de vegades menys. En aquest cas és fàcil. En segon lloc, perquè jo treballo al Pla de Ciutadania, i al Pla de Ciutadania treballem temes relacionats amb la convivència, com deia ara l'Andreu, i per tant s'integrava molt bé amb altres projectes que fem i que tenen com a nexe comú el coneixement entre persones, en aquest cas que viuen a Lloret. I en tercer lloc, la vam acceptar perquè les comunitats religioses la van acceptar. En aquell moment teníem ja una taula de diàleg interreligiós on es trobaven i ens seguim trobant persones de la comunitat catòlica, de l'evangèlica, de la musulmana, de la hindú, de la sikh i de l'ortodoxa, i quan els hi vam explicar els hi va agradar. I per això el vam tirar endavant. Durant els primers mesos vam fer una feina molt intensa de difusió i ara sentint a l'Andreu pensava que aquest potser és el tret diferencial de com vam plantejar nosaltres aquesta prova pilot. I és que nosaltres ho vam entendre com un projecte del Pla de Ciutadania, no? Amb la complicitat de l'Oficina de Català, però un projecte que ens servia per treballar amb persones amb les que potser ja ens relacionàvem. Per tant, no els hi havíem de preguntar de quina religió eren, sinó que en teníem coneixement, ho sabíem perquè ens hi relacionem per altres projectes. Llavors el que vam fer és contactar amb persones que ja coneixíem i que potser no s'haurien acostat a l'Oficina de Català i convidar-les a participar en aquest projecte. Per tant, entenem que fem una intervenció social en el sentit de que promovem que persones que viuen allà mateix potser no s'haurien trobat i no haurien parlat. També els hi vam explicar a persones que pensem que poden fer d'altaveu a la seva comunitat o pensem que són persones clau i que poden explicar l'experiència de participar en aquest projecte a altres persones. També vam gravar un vídeo que ens va portar feina, seguint aquesta metodologia comunitària que us deia. Per nosaltres és sempre, en tots els projectes que fem, més important, o posem més l'accent en el procés que en el resultat final. Ho dic perquè el vídeo, tot i que té poca qualitat a nivell de so, sí que pensem que reflexa bé la complicitat que hi va haver. I potser ens vam fixar més en aquell moment en posar l'accent en que aquelles persones es seguissin relacionant mentre vam gravar el vídeo i s'ho passessin bé i seguissin fent vincle, més que amb el resultat final, tot i que no està tampoc tan malament. Perquè us feu una idea, us poso dos exemples, com feia ara l'Andreu, perquè penso que són els més gràfics, de parelles que vam formar. Per exemple, hi havia una parella formada per una noia de la Índia,
amb una persona que és membre d'una associació de veïns, en la qual, d'un barri en el qual al cap d'uns mesos s'instal·lava una gurudwara, que és un temple de la comunitat Sikh. D'entrada, els veïns, per desconeixement, és el que abans parlàvem, per poc coneixement de la comunitat, hi havia certa, no sé ben bé com dir-ho, certa reticència, certa intranquil·litat a nivell de barri abans de que s'obrís aquest temple, i per això ens va semblar interessant relacionar dues persones, justament per acostar-les i que es coneguessin, no? De fet, el dia de la inauguració d'aquest temple, aquesta parella lingüística va anar junta al dinar de la inauguració, no? I un exemple que us dono d'una altra parella és una parella formada per un pastor gitano, evangèlic de Filadèlfia, amb una dona, podríem dir una expressió del poble, que és de Lloret de tota la vida, voluntària de Càritas, i bueno, de fet han vist aquí una foto, la foto que ensenyava abans l'Anna Gallego, sortia de fet aquesta parella, no? És difícil que, tot i que aquestes dues persones, tot i que viuen a Lloret, que ha estat molt difícil que s'haguessin relacionat, conegut i disfrutat d'aquesta relació. Per tant, la valoració d'aquesta primera part del projecte del 2014 és molt, molt, molt positiva. Però també va requerir moltíssima implicació a nivell tècnic. Sentia ara l'Andreu que deia, és un projecte que no té cost. No té cost a nivell tècnic, almenys marcada dins del nostre pla de ciutadania, sí que va tenir un cost de feina i d'hores i d'abocar-hi. Potser perquè ens vam ocupar molt de fer la difusió, d'anar-ho a explicar, ens va portar força temps. I per tant sí que penso que pel bon funcionament del projecte sí que és important tenir en compte aquesta part, no? com a aportació, que és necessari que el casament aquest entre les dues persones participants sigui encertat, sobretot quan volem posar l'accent en temes de convivència, de fer vincle i que la parella no acabi separant, sinó que es faci un vincle de veritat. I per tant pensem que aquest és un aspecte important. Això va ser el 2014. El 2015, no, des del Pla de Ciutadania, no podíem tenir tanta implicació tècnica. Sí que vam seguir fent difusió del projecte i, de fet, vam fer reunions i anar-lo a explicar específicament a persones que ens agradava convidar-les a participar per diferents projectes que portem. De fet, vam tenir reunions amb 7 persones concretes, tot i que ho vam explicar a moltes altres. Fins i tot es van trobar dues parelles, van iniciar la relació, però no va fructificar, doncs perquè això són coses que passen, no? No va tirar endavant per una sèrie de motius, l'estacionalitat de la feina a Lloret, que quan és estiu tothom treballa, quan és hivern les persones que tenen família fora marxen a veure-la, i una sèrie de dificultats afegides. Per això sí que l'evolució de Lloret, i potser una mica amb la línia que ara comentàvem des de l'altre municipi, és que durant el 2016 hem introduït alguns canvis, que us explica la Cesca com hem anat evolucionant en aquest sentit. Sí, perquè des d'un primer moment havíem entès el projecte com una eina per treballar entre les comunitats religioses a partir de la feina del PLAC. És a dir, l'Oficina de Català posava l'eina Voluntariat per la Llengua amb contingut lingüístic per treballar amb una feina, amb unes tasques de cohesió, de relació entre comunitats religioses, que ens semblava molt bé. Aquesta primera fase va tenir el seu recorregut exitós, però vam trobar que potser havíem de fer un replantejament. Aquest replantejament va consistir en observar que la diversitat a Lloret no cal buscar-la en absolut. És a dir, com es deia a la primera fase de la jornada, tenim molt de multi i hem de treballar pel inter. I aquí a Lloret això està garantit. És a dir, de multi hi ha multi religió, multi tot. És una població de pràcticament 40.000 habitants, pràcticament un 40% d'immigració. Aleshores, no cal focalitzar, em sembla, la diversitat, no cal focalitzar el voluntariat per la llengua en la diversitat religiosa, perquè la diversitat religiosa, com veurem d'aquí una estona amb aquest quartet lingüístic que hem portat, hi és
per natural, sense buscar-lo. Precisament aquestes quatre dones que ens acompanyen avui són grup lingüístic, perquè no és una parella lingüística, des del març, i no, quan els hi van plantejar la possibilitat de formar aquesta, de participar en el voluntariat per la llengua, no els van parlar en absolut de si, de quina religió eren, de si tenien interès de trobar-se amb una persona d'una altra religió. I de forma espontània tenim que la Mariam és musulmana, l'Ekaterina és ortodoxa, la Lourdes és catòlica, la Núria, la voluntària, també és de tradició catòlica. És a dir, la diversitat hi és. I llavors des de l'Oficina de Català tenim la sort de poder treballar aquesta diversitat, i encara que la nostra feina es basi en la llengua, tenim la sort de poder treballar molt la diversitat. En aquest cas concret, aquest any hem pogut fer una jornada de diversitat religiosa, la visita als temples que comentaven des de Salt també, que tots són coses que ens enriqueixen a tots, els nouvinguts, els autòctons, els que continuen dient-ne nouvinguts però ja no ho són, i per tant ens sembla que l'experiència és molt enriquidora, és molt positiva, i l'observem en el cas de Lloret com a un voluntariat per la llengua que és interreligiós, perquè Lloret és interreligiós i intertot. Si us sembla, us presento les quatre membres. Sí. Veniu, veniu. La Mariam, la Lourdes i la Caterina són companyes de classe. Aquest any escolar, han fet bàsic 3 i elemental 1. Ho comento perquè tenen la por de no parlar prou bé català. El parlen superbé, el que passa que davant d'un micro no parlo ni jo del català. Sense micro parlo molt més bé, vull dir. Llavors, la Caterina és natural de Moscou, fa 2 anys que viu a Catalunya. La seva llengua materna és el rus. La Lourdes és de Mèxic, és natural de Puebla, i la seva llengua és el a veure, Lourdes, Macbal? Nahuatl. I el castellà és la llengua que va aprendre per l'escola, és a dir, la llengua de relació habitual és el Nahuatl. I la Mariam és de Nador, i la seva llengua materna és l'amazic. D'acord, i també coneix per l'escola l'àrab i el francès. La Núria és natural de Barcelona, és catalanoparlant, i ara el que faran cadascuna serà explicar una part de la seva experiència. En el cas de l'Ekaterina parlarà en nom de les tres aprenents per explicar per què es van apuntar al voluntariat per la llengua i què n'han tret, o sigui, com valoren el voluntariat per la llengua. La Mariam, o sigui, això que us deia, no? Que la diversitat religiosa en aquest cas concret i en pràcticament tots, a Lloret, que és casual, és una diversitat no focalitzada, una diversitat religiosa que no hem anat a buscar, però que hi és. I llavors, en les converses que tenen una hora a la setmana, el tema de la religió és recurrent. Van sortint coses que moltes vegades del que els serveix és per comprovar que el que són diferències, en el fons, són semblances, són punts en comú. I la Mariam ens en parlarà una mica. Després la Núria també l'acabarà d'ajudar per complementar això, no? Exemplificar com surt la diversitat religiosa en les converses. I per acabar, la Lourdes ens explicarà el seu cas personal, per explicar-vos
que el que és diversitat religiosa per ella no és gens estrany, perquè la té a casa. La seva parella és hinduista. Llavors ens explicarà com ho viuen en la relació familiar. Quan vulgueu. Comences tu, Caterina? Sí. Som participant del programa Voluntariat per la Llengua i volem parlar de la nostra experiència. Vam entrar a aquest programa perquè volem viure, volem treballar, volem integrar a Catalunya. Totes nosaltres tenim els nens que van al col·legi a Lloret de Mar. Cada dia els nens aprenen català i ja parlen millor que nosaltres. I volem no perdre la relació amb els nostres nens. Volem ajudar-los. També per a nosaltres és molt important comprendre el que diuen les persones que ens envolten i això fa que nosaltres ens sentim bé, segures, tranquil·les. Una persona sense comunicació és com estar en un desert. Per això, clar que podem encontrar la comunicació, podem parlar amb persones que parlen la mateixa llengua, però no sortim d'un circuit restringit per comunicació. Potser parlem de coses simples que tothom sap, però el coneixement de llengua obre per nosaltres moltes possibilitats per treballar, les relacions sense fronteres, l'amistat i moltes coses més. Ens agrada que ja comprenem millor les persones pel carrer, les notes que ens deixen els professors a les agendes dels nostres fills, els rètols de les botigues i moltes coses més. El nostre grup de voluntariat per la llengua inclou persones de diferents religions, però mai hem pensat que la diferència en religió pugui molestar la comunicació entre nosaltres. Cadascú de nosaltres tenim moltes amigues de diferents religions. Per tant, pensem que no és la religió la que uneix més les persones, que sinó la llengua comú. Podem parlar, podem seguir la mateixa religió, però si no parlem la mateixa llengua, no ens podríem comunicar. El català pot ser un bon instrument per a nosaltres i la manera que podríem perfeccionar-lo és escoltant, llegint i comunicant amb qui el té com la llengua materna. Com totes les llengües, el català parlat per al qui el té com a llengua materna és molt maco. Nosaltres hem acabat el curs d'Elemental 1, llavors hem rebut coneixements bàsics, però només després d'entrar del programa Voluntariat per la Llengua ens sentim segures, capaces d'expressar tot el que volem dir en català. I en conclusió, vull dir que la llengua sense pràctica no és la llengua viva. Moltes gràcies per l'atenció. Lourdes? Jo vull parlar... Jo vull parlar de la meva experiència. Jo soy catòlica i estic casada amb un hindú. Portem 6 anys de casats i tenim una nena de 5 anys.
i puc dir que estic feliç de tenir una família com aquesta. Jo penso que perquè la nostra relació funcione és molt important el respecte, la comunicació, la confiança i la tolerància. Sempre he pensat... Sempre he pensat que aquests elements són molt importants per a qualsevol relació funcione, ja sigui de treball, d'amistat, d'amor. Per això, amb el meu marit sempre ho tenim present. Tant ell com jo sempre respectem les nostres diferències de creure i de pensar. I mai imposem les nostres idees a l'altre. Els dies que tenim una festa religiosa, ja sigui seva o meva, la celebrem sense cap problema. Junts i la nostra filla va conegut les dues religions. Aquesta és la meva família. Som diferents, però amb respecte i tolerància podem conviure junts sense cap problema. Jo de la religió hindú he après que el més important és el respecte a totes les religions en benefici de la convivència. No hi ha religions bones i religions dolentes. El fonament essencial és el respecte i la tolerància. A Mèxic practicam només i es practica la religió catòlica. I el meu marit he conegut la diversitat de les religions juntament perquè els hinduistes tenen tan present totes les creences. Al principi, a la meva mare i al meu sogro no els semblava bé la nostra relació. Amb el temps han vist que tenim bona comunicació i que ens cuidem molt. Hem decidit casar-nos per les dues religions. El nostre pla és casar-nos al desembre per a l'Església Catòlica i oferim a Mèxic junts a la meva família. I quan anem a la Índia ens tornarem a casar per a la religió hindú. Aquesta és la meva història i la meva família. A les nostres trobades, quasi sempre surten temes religioses. Parlem de festes i costums importants de cada religió. Per exemple, les nostres festes són la del Eid al-Fitr i la del Chai. I tenim moltes costums, com la circumcisió, l'oració dels divendres i moltes altres. Jo recordo que l'última trobada fa dues setmanes vaig comentar que faltaven 20 dies més o menys per començar el mes sagrat de Ramadan. Llavors vaig explicar que dejunem tot el mes abans de l'alba fins a la posta del sol. El recent mes augmentem la nostra lectura del Corà i preguem pel perdó, la lluança i la caritat. I les seves les meves companyes van explicar també que dejunen a l'aquarisme. Això ens passa amb moltes coses. És com el batix i la circumcisió, la necessitat d'ajudar els altres, etc. etc. Veiem que fem moltes coses, coses diferents, però en el fons són coses comuns. Em sembla molt bé parlar dels costums dels musulmans perquè així canvia la imatge que molta gent té, que és dolenta. És important que la imatge sigui la real. Jo també m'he beneficiat d'aquesta experiència per arribar a conèixer unes altres religions. Un exemple de les paraules de Déu, de Tot Poderós, us hem creat a partir d'un home i una dona i us hem convertit en nacions, pobles, tribus, per conèixer-vos entre vosaltres. Aquesta és la religió de l'Islam, no és una religió de violència i odi dels pobles. L'Alcorà té missatges curts
que expliquen el tema que estem tractant, que som un sol poble i cadascun de nosaltres té la seva religió. Vosaltres teniu la vostra religió i jo tinc la meva. I el més important és viure en pau i respecte entre tots. Moltes gràcies. Hola, bon dia. No queda gaire a afegir. He tingut molta sort. Em vaig apuntar al voluntariat per la llengua per fer alguna petita cosa a la llengua que tant m'estimo, per aportar un granet de sorra d'aquells que diuen que hi ha entremig del mar. No el vaig poder estudiar, a mi em van fer estudiar en castellà, practico el meu idioma matern amb tot l'amor del món i el fet de poder participar en el voluntariat de la llengua semblava que era una oportunitat per fer alguna cosa. He tingut molta sort. L'única cosa que se m'acut és que realment avui he sentit a parlar les meves companyes de les seves religions i pràcticament les desconec. No hem parlat més de religió, no us enganyaré, que de cuina, cafès, nens o roba. Tots els temes són bons si la intenció és bona i si la intenció de nosaltres quatre ha estat conèixer-nos, practicar la llengua i hem tingut la sort de que tema que haguem tocat, tema que ens ha sigut enriquidor a totes, doncs benvingut sigui el de la religió com qualsevol altre. Si l'any que ve fem un monogràfic d'afers culinaris, podem tornar a venir perquè ens ha sortit cada recepta fantàstica. Això és tot. No hem fet més que, crec jo, que gaudir del fet d'haver-nos trobat i de poder participar amb una eina que ens posen a les mans i que a vegades anem tan estressats en el dia a dia que no ens en donem compte i no l'aprofitem. Falta que et surti alguna coseta o que la vida et doni una miqueta de temps lliure i puguis prestar atenció per agafar-ho i gaudir-ne, perquè realment no té res negatiu, tot és positiu. I aquí estem, gaudint del moment que ha sigut, per exemple, avui aquesta jornada, que ens hem sentit super acompanyades i molt ben rebudes. Moltes gràcies. Gràcies, eh? Gràcies. Vinga, després d'aquest testimoni tan vivencial i tan interessant, donem pas ja a la tercera experiència, que és la que correspon al municipi d'Olot. Per fer-ho, comptarem amb la presència de la Rosario Mantero Ramírez, que és del Servei d'Atenció a la Comunitat, tècnica del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, i amb l'Aleix Oliveres i Portella, membre del grup de diàleg interreligiós del municipi d'Olot. Bona tarda a tothom. Jo faré una petita introducció de context. Soc tècnica del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, que és una entitat pública que està formada per l'Ajuntament d'Olot i el Consell Comarcal de la Garrotxa, que es va crear en el 97 i que gestiona els serveis bàsics socials, els serveis especialitzats i tot el que seria l'acció comunitària, el servei d'atenció a la comunitat, al qual jo estic treballant i estic donant suport tècnic al grup de diàleg interreligiós, el que tinc aquí al costat, el company que tinc aquí al costat. La Garrotxa és una població que té uns 56.000 habitants.
el 60% d'aquesta població està concentrada a Olot, que té aproximadament 34.000 habitants. Per tant, estem parlant que la resta són municipis petits de menys de 3.000 habitants. També té una població estrangera, Olot, d'un 19,9, o sigui, un 18,9, quasi un 19%, i a la resta de la comarca aquest percentatge baixa bastant i seria aproximadament un 13,5%. Hi ha molta diversitat de nacionalitat. Les més importants serien les procedents de l'Índia, de la Xina, de Marroc, Romania, Gàmbia, Ucraïna i Hondures, en un total de 70 nacionalitats que tenim empadronades. Abans la Rosa Maria ha tret un mapa, el mapa de la religió sortia a la Garrotxa, que té 7 confessions religioses, 170 llocs de culte, per suposat que el 92% pertany a l'Església Catòlica, però té 5 esglésies evangèliques, 3 mesquites, una que encara s'ha d'inaugurar, 2 budistes, una oriental, una gurdwara i un testimoni cristià de Jehovà. I diguem-ne que com a consorci, com a, quan dic consorci vull dir d'acció social, perquè està el Consorci de Normalització sí. Lingüística, sempre des de que es va fer aquest projecte a la Garrotxa i a Olot en concret, hem participat i hem col·laborat molt en aquest projecte. Ens sembla sempre com un projecte excel·lent en el sentit de crear aquest espai de convivència i de relació, i hem col·laborat molt amb el Servei de Català, que tenim aquí a l'Ester Santaló, impulsant aquest projecte. Inclús en algun moment ho hem fet tallers de converses entre mare en diferents escoles de la comarca, i bueno, en el qual s'adonava també una mica el que ha sortit abans, aquesta diversitat d'una manera natural. Us diré una mica les dades que tenim de l'any 2015 del Servei de Català, que es van fer 12 ediccions de les parelles lingüístiques, de Voluntàries per la Llengua, i que van participar un total de 157 persones, 32 homes i 125 dones, i que el perfil normalment de voluntari és una dona d'una mitjana de 40 anys. Últimament és més la tendència, més d'aquesta voluntària, és, per dir-ho d'alguna manera, seria de la religió catòlica, i el perfil de la persona aprenent és una dona d'una mitjana de 30 anys. Les dones dominen, com a mínim en aquest terreny, amb estudis primaris de religió, també entre evangèlica i catòlica. I res. Jo passo la paraula al company, a l'Aleix, i ell us explicarà una mica la seva experiència tant com a grup de diàleg com a voluntari. Jo formo part del grup de diàleg de la Garrotxa, de Olot, i estem formats bàsicament per sis comunitats. Hi ha dues esglésies evangèliques, dues musulmanes, uns sikhs i uns catòlics. Amb això, nosaltres l'objectiu que teníem com a grup de diàleg era fomentar la relació personal entre els diferents grups de les diferents religions. Sempre busquem el diàleg i busquem busquem aquelles coses que ens uneixen i conèixer què és el que ens pot separar perquè ens ho respectem. A partir d'aquí, quan Afers Religiosos, junt amb el Consorci d'Acció Social, ens varen proposar a veure si podríem organitzar un grup de parelles lingüístiques, ens va semblar que ens venia com anell al dit. Vam dir de seguida que sí, el que passa que malauradament no vàrem tenir massa èxit, perquè només en vàrem poder formar dues de parelles, perquè hi va haver una limitació que ens imposava el voluntariat per la llengua, és que els aprenents tenien que tenir un coneixement mínim de català, i això ens va limitar molt.
però potser l'única diferència que tenim respecte als altres que han vingut abans és que la iniciativa va sortir a través de les comunitats religioses que es va fer la búsqueda aquesta. Nosaltres, des del punt de vista interreligiós, creiem que tenim un avantatge. Estem acostumats a tractar amb gent que tenen altres pensaments i altres idees religioses i altres credos. I el respecte forma part de la nostra identitat. Llavors, això també crea, jo crec que molt especialment a l'aprenent, li obre una mica la seva perspectiva. Se sent més lliure de poder dir coses que estic segur que, si no tens aquesta entrada, ja costa una mica més. No vol dir que nosaltres anem a fer tema religiós. El tema religiós es toca molt superficialment. Evidentment, es toca, però és molt superficial. El que interessa és que l'aprenent doncs, es senti còmode parlant la llengua i el voluntari el que ha de fer és donar-li compliment a això. Llavors, si surten temes religiosos, perquè sap que tu ets pertanys a una comunitat religiosa, ell també es pot obrir més en aquest sentit que d'altra manera segurament no ho faria. Però, dit això, l'experiència va ser, crec que molt positiva. A mi em va enriquir molt. Vaig tenir la sort de tenir un gran alumne. Era un senyor que tenia molts més coneixements d'idiomes que el que tenia jo. I gairebé el que hauria hagut de ser l'aprenent hauria sigut jo, perquè tenia una riquesa de bagatge de coneixements que realment era admirable. I ens ho vam passar molt bé. Encara, quan ens trobem pel carrer, encara ens saludem i fem petar la xerrada. Vull dir, encara l'altre dia encara el vaig trobar, encara ens vam estar xerrant. El que amb això, nosaltres, aquesta experiència doncs ens ha sigut molt positiva, almenys a nivell personal meu. A nivell personalment m'ha enriquit molt. Jo crec que a ell també li ha agradat, però descobreixes moltes coses amb el tracte aquest diari, amb aquest tracte setmanal que ens anàvem trobant, molts aspectes que no ho perceps amb la vida normal. I això doncs, ens ajuda a relacionar-nos. No sé, és un tema que clar, nosaltres, bàsicament, la nostra activitat dintre del grup interreligiós és doncs, fer una sèrie d'activitats que ajudem, junt amb l'Institut Municipal d'Educació, doncs, tenim un programa de visites guiades als centres perquè tota la mainada de sisè de primària puguin conèixer el que és un temple. Se'ls fa una petita esbós del que és cada un dels credos, dels quatre credos que representen el grup i una mica de cultura religiosa. No, tampoc es pretén anar a adoctrinar ningú en un espai de tres quarts d'hora. I bàsicament, doncs, a més d'això, doncs també ens donem a conèixer la diversitat al lot. L'any passat el Consorci va organitzar unes jornades que se'n deien Atendre la diversitat i se'ns va demanar al grup de diàleg a veure si podíem fer la formació de la diversitat religiosa. Es va consensuar un programa, es varen fer una sèrie de... I una vegada es va arribar a un acord, es varen fer dues jornades on es va presentar, cada grup de religiós va presentar les seues, el que fèiem en el municipi, en els llocs tant en culte com en formació, com en accions socials que cada un dels fèiem, i a més es va buscar un tècnic que també donés una formació per veure el tema religiós com està contemplat amb la legislació vigent, perquè els que varen assistir els alumnes eren gent de l'administració pública. Per tant, que també tinguessin a veure quina legislació els hi fa. Els hi van fer un curs una mica exhaustiu. Dintre del grup de diàleg també editem uns butlletins, en fem tres a l'any, que surten els mesos de març, juliol i novembre.
surt, que el publiquem en el blog i després fem una edició més resumida que, que el publiquem en paper, que es fa amb un dinar 4 a dues cares. Es resumeix perquè llavors això cada comunitat religiosa l'entrega en els seus feligresos, de manera que se sàpiga què fan que es conegui la interreligiositat que hi ha, per veure què es fa, i d'aquesta manera tots ho puguin conèixer. També participem amb les entitats amb la fira d'entitats que es organitza dintre del tema de la fira de Sant Lluc, que d'alguna manera l'any passat es van fer unes lectures de llibres de textos en l'idioma original, es va fer la traducció i es va ressaltar sobretot les moltes coses que uneixen les diferents religions i que quan tu senties, per exemple, quan llegien una part de la Xura i te la traduïen, deies, però si això ho podien haver tret de la Bíblia, o al revés, o podien haver tret del llibre de sagrat dels Sikhs. Vull dir, estem sempre intentant col·laborar que les religions no és un factor de divisió, sinó que més aviat tenim moltes més coses que ens uneixen que les que ens separen. I això és el que intentem ressaltar. També l'any passat vam participar en un programa que organitza l'Ajuntament d'Olot, que és la Lluèrnia, que consisteix a adornar paradors i a decorar els carrers amb temes de llum. Com que la llum és un símbol en totes les religions, doncs ens va acudir que podíem fer i podíem participar. I vam fer un aparador que consistia en un joc de caixes de cartó amb 8 finestres. Amb 4 d'elles hi havia un estri lluminós, típic de cada cultura. Va haver un estri de musulmans, els sikhs també en van portar un altre, els evangelistes també van portar un llum hebreu, no sé d'on era, i els catòlics van posar un espelma. Llavors, als altres 4 finestres hi havia una transparència amb un petit text extret d'un llibre sagrat referent a la llum. I això, hi havia unes llums aleatòries que es anaven encenguent. S'encenia el llum que il·luminava l'estri amb el text que li corresponia. I es podia anar llegint i d'alguna manera estàvem demostrant que els textos religiosos no separen tant com sembla. Hi ha molta més... I això també ho vam fer. També hem tingut altres qüestions, com per exemple quan es va formar l'Hospital d'Olot, abans de l'inaugural, la gerència ens va convidar a veure quines necessitats tenia cada grup religiós. I esclar, el tenir un grup organitzat és un punt ens van fer la consulta, es van posar d'acord i allà es fan, en aquell espai multiconfessional, doncs hi fan diferents actes de diferents religions i sense cap problema. O sigui, aquestes coses que a base d'aquestes trobades que ens organitzem mensualment, que tenim un dinamitzador que aquí fa una tasca molt important, que és trobar-nos uns temes de debat, que normalment sempre de caire social, mai de caire filosòfic, o sigui, no, ja d'entrada no pretenem convertir ningú ni que ningú ens converteixi, llavors amb això ens permet conèixer uns als altres. I amb aquesta d'allò, al final, aquestes trobades són una trobada d'amics. I aquests amics, doncs, el que fan, doncs, es posen les seves inquietuds, les seves angoixes, les seves il·lusions, i sobretot, quan convé, quan hi ha un que té una necessitat, se l'ajuda. I això crea molta bona relació. És bàsicament, ja et dic, i el tema de la llengua ens va ser una cosa que ens va venir un anell al dit, es va acceptar molt bé. Jo crec que no tinc gaire coses més per dir. Moltes gràcies per la vostra intervenció. Jo crec que també mereixen un aplaudiment els d'Olot.
Si us sembla bé, ara faríem el visionat del vídeo que hem dit de Salt. No sé si podeu pujar alguna persona en representació de Salt, de Lloret i d'Olot, per si hi ha alguna pregunta després del visionat del vídeo, i dir-vos sobretot que ja veieu que les experiències que hem presentat, cadascuna és especial perquè el que intentem és adaptar-nos a les característiques específiques de cada municipi, dels recursos dels que disposem, de la disponibilitat de tècnics, de les característiques de la població, perquè ja veieu que en funció també doncs, del coneixement que pugui tenir es poden formar més o menys parelles, però sí que ens interessava sobretot que veiéssiu la diversitat. Ja veieu que avui parlem contínuament de diversitat, la diversitat també d'experiències que ha suposat tirar endavant aquest projecte en el marc del programa de voluntariat per la llengua. Doncs ara que ja tenim un representant de cada municipi, passem a posar el vídeo de Salt i després obrim un espai per si hi ha alguna persona que vulgui fer alguna pregunta. Abans ho hem provat i funcionava, per tant, esperem que ara no hi hagi problemes. Això, com us deia, us passarem l'enllaç a les presentacions i llavors podreu veure també el vídeo que ha explicat abans la Maricel de Lloret, que també és molt interessant, però per no fer duplicitat hem decidit fer-ho d'aquesta manera. Em dic el Mokhtar Abdesamir, una persona de l'Associació Internacional Sufi Alawi, musulmà sufi. Hola, Fèlix Mussoll, mossèn, el rector de la parròquia de Sant Cugat de Salt, també formant part de la taula de diàleg interreligiós. Hola. Hola. Hola, sóc en Xavier Coromines i Mainegre, veí de Salt, i és la primera vegada que faig de voluntari lingüístic i és una bona experiència que recomano a tothom. Ah, sóc la Gregòria, m'agrada aprendre català en bicicleta. El poble de Salt és de contrastes. Sóc en Karim Samari, sóc del Marroc, estic aquí fa 4 anys, estic estudiant català en l'escola d'adult i m'he apuntat en
voluntariat per la llengua de català. Soc en Jamal Baez i soc de Síria. Estic aquí fa un any i 9 mesos. Estic estudiant el català a l'escola d'adults i al concursi. Em dic Georgina Quintana i tinc 27 anys i vaig néixer aquí a Girona, soc catalana i em vaig apuntar de voluntària per fer el voluntariat per la llengua. Hola, soc Enric, és la primera vegada que faig el voluntariat i soc de Girona, i una experiència molt maca. Hola, soc Ramon Traoré, soc de Mali, viu aquí a Catalunya fa 10 anys, a Sal, i m'agrada Catalunya. Hola, bona tarda, jo em dic Munir Harraj, tinc 28 anys, soc del Marroc, i té 2 anys i mig que visc aquí a Catalunya. Me dic Maria Pintor, soc de Girona, fa 2 anys que soc voluntària lingüística, de Sal, i tinc 56 anys. Aquesta experiència m'ha agradat molt i ha sigut molt, molt diferent a el que jo pensava que seria. En primer lloc, perquè la meva parella, la Sama, i jo som una parella, una estranya parella. Ella té 19 anys, jo 77. I en segon lloc, pues, ella és la ensenyant i jo he d'aprenent. A mi pues, m'ha encantat, m'ha agradat molt, perquè jo soc l'ensenyant. I clar, és una cosa, clar, la parella que formem jo i en José Antonio és una mica estranya, com ho he dit abans, que, pues, que jo soc l'ensenyant i ell l'aprenent. A mi aquesta experiència m'ha portat pues, moltes coses, m'ha portat primer conèixer la gent, o sigui, més a la gent que jo no tinc, a la gent catalana, i que diguéssim nosaltres, conèixer més la cultura, encara que en sabia una mica de la seva cultura, però hi he après moltes coses. I clar, jo també he anat fent preguntes sobre la cultura, sobre els catòlics, els cristians i les diferències que hi havia, o sigui, no només eren ensenyants, sinó que jo també aprenia coses de la meva parella lingüística en aquest cas. Jo penso que, vaja, i n'estic convençut, no?, que això val la pena ampliar-ho. El fet de ser un diàleg, diguem-ne, interreligiós i parelles lingüístiques, esclar, és una cosa conjunta que jo, almenys, amb el meu cap, ens ha ajudat moltíssim. Per una banda, veure com ell va progressant amb l'expressió, no?, lingüística del català, que, esclar, no és fàcil, però de mica en mica ell ha anat progressant. I per altra banda, el coneixement personal, no?, de la seva religió, la religió musulmana, la religió sufí, que jo el coneixia pels llibres, però, esclar, a l'hora de la veritat, quan tens l'experiència, això t'omple molt més. M'agrada això, positiu. Bé, és una experiència molt interessant, sobretot en veure que ensenyar la nostra llengua és fonamental per a l'altra gent i ensenyar, fins a més, el país, i per això ens ha anat bé la bicicleta, hem fet una mica de vocabulari de l'entorn de Sal, també. És bona idea. I també podem usar-ho amb tot el món en català, perquè estem aquí. I la meva parella lingüística m'ha ensenyat moltes coses en català, les festes, els llocs, i em sembla bé. Bé, m'ha sigut una experiència molt agradable. Ja feia molt de temps que tenia ganes de jugar a català, perquè veig que hi ha zones, sobretot on hi ha molta immigració, que el català ni s'escolta, no s'escolta pel carrer. I aquest projecte m'ha ajudat a poder ajudar. En aquest cas, a més, he pogut ajudar en Dramar, que s'ha pogut explicar, s'ha pogut practicar el català, i a més m'ha ensenyat que hi ha moltíssima gent que té moltes ganes d'aprendre el català, i això m'ha animat moltíssim. A mi sembla que aquesta experiència és una bona idea, perquè aquesta experiència m'ha permès de conèixer altra gent de cultura catalana, i també aquesta experiència m'ha permès de desenvolupar les meves capacitats lingüístiques en catalans natius.
sala. M'ha sorprès su religiositat, una religiositat que en Occident, i en Espanya i en Catalunya jo no l'he vist. Sí, normalment, i ho sabem molt bé, només es valora allò que es coneix. Veiem que hi ha molts de prejudicis amb els nouvinguts i no només diguem-ne amb la cosa cultural, sinó també amb la cosa religiosa. El fet de conèixer una mica més la cultura i la religió musulmana, i en aquest cas també sufí, això m'ha ajudat a entendre molt més també la manera de ser de les persones. Això ajuda a veure que si tu ets diferent de mi, quina sort, perquè es podem complementar. Esclar, no, a la taula de diàleg interreligiós d'això n'hem parlat moltes vegades, però el fet de fer-ho en català i de fer-ho doncs, en aquest sentit d'anar integrant cultures diferents com són la cultura del Marroc, no? En aquest cas la islàmica, i la cultura nostra, això no només enriqueix, sinó que ajuda a la convivència, a la bona relació. Bé, Hondures no la coneixia, però sí que coneixia Nicaragua, perquè sal està germanat, són països molt propers, i és una gent molt treballadora i amb ganes de progressar també al nostre país, i per tant també volen aprendre la llengua per ser un element més important d'integració. M'ha sorprès moltes coses. Per exemple, els marrecs, com que col·laboren entre ells i pugen una davant l'altra i fan una cosa humana molt bonica, m'ha encantat. I hi ha altres coses que són molt bones aquí. Per exemple, a mi m'agrada menjar. Per exemple, teniu una lapa amb oli i tomàquet. És boníssim. Bueno, sí, és de la seva cultura, d'ells aquí, que tenen un sentit de la comunitat molt important. Quan algú té problemes econòmics, s'ajuda moltíssim. Els deixen dormir a casa, els donen menjar, diners no. Diners no. I quan neix algú, per exemple, quan neix algú, es reuneix tota la comunitat, no com nosaltres, que reuneix la família, que reuneix tota la comunitat. Quan es mor algú, d'igual forma, si la família no té diners per repatriar el cos, el que fan és els donen diners. I ell en concret, a més, és capaç d'ajudar el seu poble, el poble on va néixer, que mitjançant una ONG estan, o han construït un centre d'assistència primària al seu poble. O sigui, una solidaritat que a nosaltres potser ens faria falta. El primer dia abans de quedar, jo pensava que el català eren molt tancats, però ara veig que no. M'ha sorprès també amb la gent no em parli en català. Jo la cultura d'ells, el que m'ha sorprès sempre és el ramadà que fan. Cada dia com més, cada any és un mes diferent. Però, bueno, jo tinc amics marroquins i més o menys ja coneixia d'allò. I és que és interessant i la recomano perquè és molt pràctica. És eficaç per parlar en català abans que si no la facis. I estic molt content d'aquesta experiència i tornaré a fer-la. Home, jo també només volia dir a tothom que sí, que no tinguin aquella cosa d'aprenent i ensenyant, perquè és una cosa molt diferent. Jo també semblava una cosa és això, per donar classes i tal, però no és això. És simplement parlar en català, no fer el català ni que siguis català, ni res d'això, és parlar en català i ja està, parlar diferents coses només en català. Bueno, a partir de la meva experiència, sens dubte, perquè, esclar, el que jo he après, però també el que dèiem, no?, que, esclar, quan es coneix una cultura, quan es coneix una persona, es valora molt més. I jo recomanaria que aquestes persones que tenen potser una mica de prejudicis amb els nouvinguts coneguessin el nouvingut, no? I si és amb la llengua en català, encara molt millor. Positiva, coneixem la cultura, aprendem català, llengua, i coneixem la cultura. És molt bo. Jo crec que és un projecte molt interessant i que recomano a molta gent que s'hi apunti. És molt important que fem aquest esforç també nosaltres i a part també aprenem d'altres cultures i coneixem altra gent. Sí que recomano perquè és una experiència molt positiva.
Bueno, jo aquest voluntariat el recomanaria a tothom, bàsicament perquè te forma molt com a persona i per conèixer altres cultures i altres persones que potser pensen o actuen diferent a tu. I jo crec que estaria molt bé que la gent s'animés a fer-ho. Sí, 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 sens dubte que sí, que és una cosa molt necessària. Almenys en el cas en què he estat a Mandramán, és que els immigrants no tenen el seu entorn on es pot parlar català. I això és un problema, no poden aprendre català de cap forma si en el seu entorn no s'hi parla. Nosaltres els hauríem d'ajudar, si no ho farem nosaltres, qui ho farà? Sí, com ara amb molta persona. Per exemple, el meu amic i el meu treball, on treballo, i sobretot el meu amic i amb molta gent que volen aprendre català, però no tinc ningú per practicar-lo. Sí, recomano a tothom que vol aprendre la llengua catalana aprovi aquest programa perquè li permet comunicar-se amb la gent, integrar-se fàcilment a la societat catalana. Sí, sí, perquè la gent pogués parlar amb gust de raó, perquè a vegades es parlen coses que la gent no coneix, però tampoc sap quin món és i quin és el món. El respecte es pot solucionar tot, i el respecte es pot viure molt bé. Molt bé, doncs... Bé, després del visionat del vídeo de Sal, ara obrim aquest espai per si les persones que heu assistit a la jornada teniu alguna pregunta concret. Tenim ara aquí a la taula un representant de cada municipi per atendre els possibles dubtes o comentaris que vulgueu fer. Ara, a veure, qui s'atreveix, el primer o primera? Pot passar el micròfon? No hi ha ningú a baix. No sé si, o sigui, pots dir la pregunta, si no, no us arriba, la repeteixo jo. Per Sal, eh? Pel municipi de Sal. Pregunta a la companya que en el moment de formalitzar les parelles per saber, no?, per identificar a quina confessió religiosa pertanyien, no?, com ho han fet expressament en el cas de Sal. Bueno, a vegades feta la llei, feta la trampa. Evidentment no podíem recollir-ho a través d'una fitxa, però llavors els hi preguntàvem. Amb molts d'ells doncs, hi teníem prou confiança com per fer-ho, i en alguns casos ja ho sabíem, una mica com manifestaven a Lloret, no? La majoria de casos els sabíem, no? Però el que ens marca el procediment administratiu, doncs no ho podem fer-ho. Però bueno, és igual que quan va al padró una persona, tampoc li podem preguntar de quina ètnia és. És a dir, els gambians, entre els gambians o els senegalesos, hi ha sarajules, hi ha mandingues, hi ha fules, però bueno, llavors li preguntes quina llengua parles. No? I a partir d'aquí també saps l'ètnia. No? Bueno, és buscar estratègies per poder aprofitar i optimitzar al màxim el recurs que tens. No? Sí, sí.
Però el que intentàvem és normalitzar el fet religiós, és a dir, no creem un recurs de voluntariat específic per religió, sinó que dins del voluntariat per la llengua introduïm la variable religiosa com un element més, diguéssim, a parlar, no? És a dir, que no sigui un element tabú, que es pugui parlar de gastronomia, que es pugui parlar de la família, que es pugui parlar doncs, dels països d'origen, però també de la religió a la qual pertany sense cap mena de problema. Però com un tema més, diguéssim, a parlar. També jo crec que és una manera de normalitzar una realitat que tens en el territori. Nosaltres, igual que Lloret, no l'hem pas de buscar, ja hi és. És a dir, les parelles creades ja són interculturals i interreligioses, i llavors l'única cosa que es tracta, penso jo, és posar èmfasi en el fet religiós, que a vegades és un tema que, sobretot, des de la nostra perspectiva, doncs, d'una certa neutralitat administrativa, no? A vegades no s'hi posa èmfasi, no? I en canvi és un tema molt present i que genera moltes situacions dins el propi, que s'han de gestionar dins el propi territori, no? No només en temes de culte religiós, sinó doncs, en els centres d'atenció primària, en els centres d'ensenyament, a les aules d'acollida, és a dir, és un tema molt important i que s'ha de gestionar. Llavors, creiem que com més to de normalitat se li pugui donar, doncs més benefici, diguéssim, farem per les persones que són practicants de diferents cultes religiosos. Jo crec que també, complementant el que comenta l'Andreu, el fet de que en el projecte intervingui les persones que des del municipi, des de l'Ajuntament, treballen el tema de diversitat religiosa, afavoreix que es pugui parlar d'una manera oberta, que normalment en aquests casos es comptava amb la relació, en el cas d'Olot, del grup de diàleg interreligiós, en el cas de l'Ajuntament de Lloret, amb el pla de ciutadania, el PLAC, ara recordava l'acrònim però no el significat, i en el cas de Salt, la taula de diàleg interreligiós. Per tant, les persones que ja formen part de les entitats religioses no tenen cap problema per dir quina confessió religiosa pertanyen. Una altra cosa és que en el formalisme administratiu, en el que és la butlleta per apuntar-se, tu no puguis allà especificar-ho, però està clar que si la difusió la fem a través d'aquests canals que treballen habitualment i diàriament amb les entitats religioses, aquest aspecte és un aspecte fàcil d'identificar. Hi havia una altra pregunta. Ara sí que tenim micròfon. Hola. Vull preguntar a través de com feu difusió del voluntariat? Vull dir, jo ho sé per la universitat. Ella perquè està fent el curs de català. Però no sé si aneu a les escoles, on es fa integració social, si als estudiants se'ls ofereix. Perquè jo a través de la universitat, bueno, es podria dir que he rebut un mail així molt a la llunyà. No se m'ha remarcat que hi ha aquests actes a prop de casa meu per fer-ho. Jo crec que els estudiants i la gent jove som dels que més ens interessa fer aquest tipus de... els que tenim alguns més i menys temps, depèn de les nostres etapes d'estudi, però els que estem potser animats en fer aquests actes. No sé si a Salt teniu alguna... Sé que es fa el grau d'integració a Salt, em sembla. La difusió la fem molt en el territori. O sigui, ja hem comentat abans que és un programa que té dos eixos d'intervenció estratègica o d'intervenció. No? D'una banda hi ha el coneixement de la llengua com un factor de cohesió, però també hi ha tota la qüestió relacionada més amb temes de ciutadania i territori. No? Clar, com més gent del territori tinguem, sobretot gent doncs, que pugui fer aquesta tasca
no d'aprenent, sinó d'ensenyant, doncs millor, perquè és una manera d'anar trencant totes aquestes fronteres invisibles que a vegades hi ha entre les comunitats. No? Evidentment, que això no descarta que hi pugui participar gent que no sigui del territori, només faltaria, però sí que valorem molt positiu que hi hagi un interès per part del propi territori, que de fet és el qui promou, diguéssim, l'activitat. No? O sigui, jo ho veig així. Sí, jo de la difusió també n'he parlat una mica, perquè sí que fem, o sigui, és un aspecte important, no només d'aquest projecte, sinó en el cas de Lloret, el Pla de Ciutadania, tot el que té a veure amb la difusió d'un projecte per nosaltres és bàsic. I nosaltres fem molt el tu a tu, és a dir, anar explicant, de fet molts de projectes nostres són goteta d'oli, no? Però anar a explicar amb aquella persona per què pensem que li aniria bé participar en un voluntariat per la llengua, en aquest cas interreligiós, perquè és el que deia, per arribar amb aquelles persones que no s'han acostat per un motiu o per un altre a l'oficina de català per participar-hi, no? Llavors nosaltres, per tant, amb això com amb altres activitats que fem, la part d'anar a explicar com... per què vull que vinguis en aquest acte que avui presentem el projecte Parelles Lingüístiques, per exemple, com la part d'anar a explicar-li a algú per què pensem que li podria anar bé conèixer una persona d'una altra religió. O... És a dir, nosaltres fem molt aquesta difusió, tot i que també fem la difusió més a l'engròs, però molt aquest tu a tu, i som molt partidàries a més de fer-la, i pensem que moltes vegades els projectes en l'àmbit comunitari funcionen i tenen ressò quan es fa sobretot una bona difusió. I que l'acte, el dia de la xerrada, el dia de la presentació, és el resultat final. Si no s'ha fet una feina abans, poc impacte té, no? Això des de... I sí que volia parlar. Perdona un moment, que... No, és que l'Anna Gallego volia fer una intervenció en relació amb el tema de la difusió, no? Suposo? Perdona. No, només et volia comentar que m'agrada moltíssim que toquis el tema de joventut, perquè sempre des del programa hem considerat que sou un col·lectiu que necessitem molt i que, bueno, que ens agrada molt que això que us apunteu com a voluntaris i com a aprenents, i que de la mateixa manera que abans parlàvem del treball en xarxa que fem, de la col·laboració amb organismes, hem iniciat fa més d'un any una col·laboració amb la Direcció General de Joventut, i és a través també de la seva xarxa de serveis d'informació juvenil i de punts joves que volem arribar a vosaltres. Vull dir que a poc a poquet sí que ens interesseu molt i que estem treballant, doncs, això, per poder arribar a través dels llocs on us moveu, no? Sobretot. Instituts, universitats, també. A la Universitat de Girona, per exemple, teniu els crèdits reconeguts si feu voluntariat per la llengua. Són cosetes que a poc anem incorporant perquè també sigui interessant per a vosaltres. Moltes gràcies. Jo volia que el coneixement que podeu tenir o la impressió, deieu, la religió no es diu, heu de parlar de religió, evidentment, però en quant als temes que una mica tinguin a veure amb la moral de cadascú pel fet de la diversitat, no? Amb la visió que té cadascú de la família, relacions de família, les relacions amb la dona, l'educació dels fills, l'educació per la sexualitat, l'homosexualitat, coses que potser referents diferents fa que la gent tingui visions diferents. Si us sembla que això acaba sent tema de conversa o les experiències que en tingueu que us hagin arribat en aquest sentit. Jo no he entès el final. Si em sembla que això, què? No, si us sembla que això acostuma a ser tema de conversa, no? Si, pel retorn que teniu, no? Pel coneixement que teniu, si aquests temes, no? Que entenc que tenen a veure amb la visió de la vida, la moralitat que tenim, acostuma a ser temes de conversa, s'esquiven. En el supòsit que faig jo, que un faci el Nadal, l'altre faci la festa del xai o jo no faci res, no acostuma a portar problema, poder la visió que tenim sobre determinades coses és el que ens genera més prejudicis envers l'altre. No? Mm.
Mira, no ho sé, però per la nostra experiència, tant amb aquest projecte com amb d'altres, una de les... Ara se'm creuen les idees, eh? Però una de, per, quan, en el cas aquest del projecte de parelles lingüístiques, quan nosaltres l'anàvem a explicar, una característica que ha de tenir la persona que participa en aquest projecte, que no hi va voluntàriament, sinó que li anem a explicar a nosaltres, és que ha de tenir interès per conèixer l'altre. Per tant, aquesta característica ja es compleix, no? Aquestes ganes d'escoltar l'altre, veure què em diu. I l'experiència és quan penso dos o tres persones ja tenen l'interès per dialogar, la diferència és enriquidora sempre. Potser la dificultat ve quan no hi ha aquest interès, no? per entrar en diàleg. El que sí que nosaltres, tant amb les parelles lingüístiques com en d'altres projectes que fem, sí que de vegades promovem la relació entre persones pensant que l'interès final serà en positiu, no? Com aquest exemple que explicava d'un temple de la comunitat SIC. És a dir, promoure aquest acostament. Potser d'entrada, si no hi hagués hagut una afinitat també a nivell de personalitat i d'entendre's amb altres aspectes, només amb l'aspecte religiós, no sé si hauria funcionat la parella. I de fet també ho comentava, no? El nostre quartet de Lloret, que la religió és un aspecte més. Si ens podem entendre, doncs ens entendrem perquè parlem la mateixa llengua o perquè tenim punts en comú i amb la religió podem pensar coses diferents, no? Nosaltres no vivim situacions de conflicte. Sí que de l'àmbit religiós, d'aspectes relacionats amb la religió, hi ha molts prejudicis que contínuament nosaltres desfem al carrer i els treballem. Tant rumorologia com estereotips, la majoria són per manca de coneixement, per por i per idees preformades sense preguntar a l'altre, no? És que els musulmans, no sé què, els que... Sí, i quants ne coneixes? Coneixes alguna persona que sigui musulmana? Li has pogut preguntar alguna vegada? No? Penso que quan anem al cas concret, no? quan acostem les persones és quan desfem aquests estereotips. No? No sé si responc a la teva pregunta, perquè no sé si t'havia acabat d'entendre. No sentíem gairebé des d'aquí, però entenc que plantejaves això, si era un tema de conflicte o més o menys. Segueixo sense sentir-te, però segurament potser sóc jo. Sí, de persones que han passat per l'experiència, preguntes? És a dir, això que m'expliques no deixa de ser el plantejament teòric que jo mateix em faig. Sí. Però després m'agradaria saber si aquesta curiositat s'acaba plasmant parlant a la que la gent es coneix de coses que potser intueix que el distancien molt, no? Mm. Per exemple, és la visió que pugui tenir un, això, sobre les relacions familiars, el paper home-dona. La visió que pugui tenir un sobre si és acceptable que dos homes es casin. La visió que pugui tenir un, si això acaba passant més enllà de l'aspecte religiós més purament de creença o de pràctica en sentit de festa religiosa, que segurament és menys conflictiu, no? Però és que això, entenc que potser ho has de preguntar a qui passa per l'experiència si això acaba sent conversa o no acaba sent conversa. Clar, potser de fet també aquestes circumstàncies que planteges, Xavi, són circumstàncies particulars de converses específiques que molt probablement en el marc de qualsevol conversa, sigui dintre d'una parella lingüística o no, si hi ha alguna persona que no vulgui o no li agradi cert tema, doncs molt probablement no acabi sortint. En tot cas, el que a nosaltres, per les experiències que tenim, no ens consta que hagi provocat incidències en determinats temes vinculats a posicionaments en funció de la confessió religiosa. No tenim constància. Una altra cosa és si en algun moment s'ha produït algun comentari o algun desacord, com es podria produir, penso jo, a qualsevol de les parelles o a qualsevol de les converses que podem tenir nosaltres amb qualsevol persona. Clar. Però en tot cas, no tenim constància que s'hagin produït. Si volies afegir alguna cosa... Perquè al final són dues persones que interaccionen, anava a dir, no? Independentment de si formen part del voluntariat per la llengua interreligiosa o no, no?
Vull dir que penso que amb això que diu que planteges tu hem de ser molt curosos, perquè esclar, el que parlen les parelles, nosaltres els hi proposem temes, ells han de parlar del que vulguin i evidentment sempre amb el respecte que això ja se'ls hi demana i en principi és, no hi ha hagut conflictes com diu la Rosa, però em sembla que demanar a la gent, encara que siguin pocs, demanar-los de què han parlat, jo crec que no ho hem de fer. No ho hem de fer perquè això pot portar conflicte. Llavors sí que ens pot portar conflicte. Això és una cosa totalment lliure que la gent es troba per parlar del tema que sigui. I segur que surten aquests temes i més. Però intentar saber si parlen d'aquest tema o no, jo crec que això és perjudicial pel programa, però per les persones que hi participen. No? Perquè, a veure, que no, ja sé que no és aquesta la intenció, però és una mica, seria com fiscalitzar una mica, que tu ho dius amb la intenció de poder saber, però jo crec que el bo és deixar lliure perquè parlin del que sigui i si no s'entenen, que a vegades hi ha parelles que evidentment no s'entenen i es desfan, doncs perquè senzillament no, doncs, no hi ha aquesta química que també hi ha de ser, doncs no passa res. Això evidentment amb les 10.000 parelles anuals que fem sempre hi ha un percentatge petit de parelles que no acaben de fer totes les trobades, doncs perquè per caràcter, per això ens passa amb qualsevol, doncs no tenen prou afinitat, no? Però jo crec que amb això hem de ser molt curosos i la gent ha de poder parlar del que vulguin sense que nosaltres els demanem de què parlen. O sigui, de la mateixa manera que la Rosa Maria diu, això pot ser de la mateixa manera en un àmbit de conversa natural, el que una mica diferencia les converses de les parelles lingüístiques és que nosaltres sí que tenim unes normes de funcionament. Quan et dones d'alta en el programa, signes que acceptes aquestes normes i dins de les normes que hi ha el respecte, la ideologia, l'opinió, la religió, etcètera, etcètera, de l'altra. Vull dir que si una persona en qualsevol moment se sent violenta, se sent, no sé, ha tingut una resposta que no desitjava de la seva parella lingüística, com deia la Vicky, sempre té la referència del dinamitzador per dir, ei, alerta, no estem complint una mica les normes del que és el programa, que és, podem parlar de tot, del que vulguem, però sempre amb respecte i amb, bueno, doncs amb els mínims que sempre hauríem de tenir. Una pregunta més, si no. Bé, penso que hem complert bastament els objectius de la jornada, que era presentar-vos les diferents experiències que s'han dut a terme a la demarcació territorial de Girona, també poder presentar-vos els diferents materials de suport que hem elaborat des de la Generalitat per donar suport a aquest programa. Dir-vos que la voluntat, tant des de Política Lingüística com des de Fer Religiosos, és que aquesta experiència s'estengui a més municipis, que estem a la vostra disposició doncs a través de la xarxa del Consorci, si sou persones que esteu vinculades amb aquesta xarxa, si sou persones que esteu vinculades amb ajuntaments, no dubteu en contactar amb la Direcció General de Fer Religiosos per intentar valorar la possibilitat de tirar endavant més experiències. Agraïm molt especialment les persones que han vingut de Sal, Olot i Lloret de Mar a explicar-nos en primera mà la seva experiència, amb un especial agraïment als voluntaris i les aprenentes que ens han explicat, ens han donat el seu testimoni. Ho valorem molt positivament, de debò, moltes gràcies. I a tots vosaltres, doncs, per l'assistència i l'interès que heu demostrat. Si us plau, si empleneu l'enquesta, ens va molt bé per millorar les accions que duem a terme. Si esteu interessats en donar les vostres dades per rebre més informació, empleneu el formulari i ho deixeu o aquí a la taula o a la sortida. I res més. Moltes gràcies a tothom en nom de Política Lingüística i Afers Religiosos i espero retrobar-nos ben aviat. Gràcies.